L'alcalde d'Alzira, Diego Gómez, ha presentat l'actualització del pla Assiste 3. Aquest pla és el recull de mesures estratègiques aplicades per l'Ajuntament des de l'inici de la crisi per a fer front a la Covid-19, tant des del punt de vista social, cultural, sanitari com tributari per a les persones i empreses. Assiste aposta per la ciutadania, sostingut amb la suficient dotació econòmica i amb la llibertat d'adaptar-se, actualitzar-se o incrementar-se en funció de les circumstàncies. D'alguna banda, el pla Assiste és una previsió, però ja real i efectiva, de les despeses que s'han realitzat per part de l'Ajuntament en modificacions pressupostàries, fonamentalment, i en aportacions concretes, també inclús de persones individuals i d'associacions, per a fer front a la crisi sanitària, a la crisi social i a la crisi econòmica. El que es pretén és garantir el benestar de la ciutadania en tot moment, protegint la seva salut, que és el bé més preuat, no? I, per una altra banda, minimitzar l'impacte econòmic, el prejudici econòmic que la crisi està provocant i continuarà provocant possiblement en la ciutadania, i especialment en les famílies i en les persones més vulnerables. També en les empreses familiars, fonamentalment, i en les empreses de proximitat, que és el comerç. En esta darrera actualització, d'una inversió inicial amb què es comptava en maig de prop de 1,7 milions d'euros, es passa en desembre a 2.831.158,24 euros, destinats a fer front a l'impacte de la crisi derivada de la Covid. Es tracta d'inversions o mesures fiscals estructurades en 6 blocs: contingència sanitària i seguretat pública, de caràcter social i assistencial, promoció econòmica i impuls comercial i ocupacional, implantació del teletreball, de caràcter cultural i tributàries. Entre altres, cal destacar el pla d'ocupació social amb la contratació de persones aturades, la campanya d'ajuda al comerç en quant a els bons d'ajuda directa a la compra o la creació de la plataforma online Alzira Comercio, les ajudes directes a la reactivació econòmica directament als autònoms, i després també destacaria diversos convenis en entitats com Creu Roja, la Fundació Nova Terra o Norte Perdido, entre d'altres, per ajudar a l'àmbit social. I per últim també destacaria el Fons de Solidaritat, el Som Alzira, que ha permès donar de menjar als xiquets i les seues famílies durant aquests mesos. Des de l'Ajuntament d'Alzira volen estar preparats per a poder seguir donant suport i resposta a les necessitats i problemes sorgits a causa de la pandèmia de la Covid-19 en el pròxim 2021.